Idem TV va estar a les 27es trobades estatals celebrades a Sitges el 13, 14 i 15 de novembre. Hem volgut recollir les opinions de les persones que van participar de forma àmplia. Tot seguit, fem un petit resum. Se conocen las singularidades de cada grupo, se ponen los problemas en común y también se buscan soluciones. Entonces me parece que son muy positivas y que primero empoderan a la gente, ayudan a coleccionar el colectivo y a buscar objetivos comunes. Yo pienso que es importante, ¿no?, que todas las entidades que treballem en el món LGTBI, doncs ens reunim per opinar i parlar junts de diferents temes. Crec que són molt interessants organitzar jornades d'aquest tipus perquè habitualment dintre del col·lectiu LGBT hi ha unes lletres que sempre són molt visibles i sempre acostumen a portar la veu cantante amb el discurs i altres lletres que queden molt invisibilitzades com acostumen a ser les dones lesbianes, les persones bisexuals, les persones trans, les persones no binàries. Com venir aquí, poder posar en comú, fer xarxa i enterar-nos una mica del que es fa, de com es treballa la resta d'entitats i col·lectius. Estic aprenent moltíssim. Encara que estigui en una associació, la veritat és que no pateixo o no visc tota aquesta sèrie de problemes, no? I, bueno, em trobo amb plantejaments que jo no m'havia fet mai. Cadascú ens tanquem amb el nostre problema i no veiem, doncs, que n'hi ha molts més. Està sortint tot molt bé. La gent està molt contenta, estan sortint moltíssimes coses a les ponències, als grups de debat, estan sortint moltes idees, moltes decisions i jo crec que seran unes trobades molt, molt constructives. Intensa, los temas importantísimos, valoramos mucho la alta participación de entidades y sobre todo el grado de implicación de las personas que han ido interviniendo. Es una lección permanente, un reciclaje permanente y un empoderamiento para poder seguir trabajando en el día a día, sobre todo las experiencias que aquí se trasladan, llevarlas al ámbito laboral. Mi valoración de los encuentros ha sido francamente positiva. Yo venía aquí a reivindicar sobre todo los derechos de las personas transexuales y muy concretamente reivindicar un protocolo de transición en el trabajo, que el problema que tenemos las personas transsexuales sobre todo está relacionado con la discriminación laboral. Estan sent molt positius perquè d'entrada estem parlant de tot el que té a veure amb les lleis contra la LGTB-fòbia, els delictes d'odi, però també incorporar la vessant de la salut, que és un tema molt important pel col·lectiu, parlar de tot el tema de salut integral, però també del VIH, d'infeccions de transmissió sexual, poder fer ponències que han estat molt brillants i després aquesta llei que ara comencem, doncs que també empoderen a la gent, a part de donar informació, formació, doncs que la gent s'emporti todo aquel bagatge. Yo he venido a estas jornadas un poco pues bueno, pues para ver qué se está cociendo también a nivel estatal, pues, y bueno, yo estoy encantado, la verdad es que un montón de ideas, un montón de líneas políticas, de bueno, eso. Y la verdad es que sí, está siendo muy fructífero. Las jornadas están siendo força interesantes, están tocando muchos temas de la sanidad, de las lleis, de la policía, de cómo tratar todos los casos de discriminación al colectivo. La verdad es que está siendo realmente muy interesante, una buena experiencia. Estas realidades se han trabajado también en el ámbito de las jornadas. Ha habido pues una ponencia sobre la situación de las personas mayores LGTB, por ejemplo, en las residencias, que tienen que volver al armario y tiene que haber medidas pues para evitar esta discriminación, sobre las familias de menores transexuales, pues cómo también se están organizando desde las familias para trabajar por sus derechos. Y bueno, pues como siempre, estos encuentros permiten un intercambio de ideas, de estrategias entre diferentes colectivos que estamos trabajando en todo el Estado español. Les jornades estan sent magnífiques, magnífiques. Estan sent molt, molt, molt productives, molt fructíferes. Hem tingut diversos formats per a tractar els temes, han estat sortint tots els temes realment interessants per a elaborar estratègies de cara a la defensa en l'àmbit dels drets del col·lectiu LGTB i estan sent sobretot profitoses, sobretot, i l'entorn més magnífic no pot estar. Realment no ha faltat temps perquè bullen las ideas, se bullen de manera increíble.
muy interesante, propuestas de tipo tanto legislativo como político como asociativo, y merecería la pena que todo esto se recogiera y se pudiera transmitir a través de las redes y demás y seguir implementando todo esto, y en especial lo que a nosotros nos acoge específicamente en esta tierra, que es la ley contra la LGTBofobia, que aunque está ahí escrita y eso, en un año ha habido poca visibilidad en cuestión de implementación en ella, ¿no? Són molt importants perquè és obvi que en la conquesta de drets, a més d'assolir, no, el postulat de lleis, és molt important que hi hagi una estratègia per omplir de continguts tots aquests drets que es reconeixen sobre paper, però que al cap i a la fi, per extreure en conseqüències pràctiques, vol dir una reivindicació, una lluita al carrer, un exigir responsabilitats i bueno, treure el suc de les obligacions locals, estatals i fins i tot internacionals. Llavors aquest tipus de fòrum on es debat salut, on es debat el marc laboral, on es debat en les agressions i com donar respostes, i també es debat com interlocutar amb l'administració per exigir tots els drets que es van reconeixent, crec que són francament importants.